Ja no hi ha volta enrere. Fa un temps era impensable ser, haver arribat fins aquí. I potser no s'assolirà avui, però s'assolirà demà o s'assolirà demà passat. En Xavier Salamartín, un dels millors economistes del món, em va dir: Pep, t'imagines un dia tenir la plena sobirania per fer un estat propi des de zero? Fer-ho tot des de zero? Que els millors economistes deixin una economia més propera i més justa? Que els millors juristes facin les millors lleis? Que el factor número d'identitat, que és la llengua, ni es plantegi? Aquesta és la possibilitat que tenim, de fer un país nou, des de zero, més just per a totes i per a tots. Aquesta és la raó per la qual hem arribat fins aquí. I no hi ha arribat un, no hi ha arribat un altre, hi hem arribat tots, i un arrossegat a l'altre, i l'altre arrossegat a l'altre, i hem arribat tots des d'aquí. No hem seguit a una persona en concret. Perquè aquesta, com diu en Lluís Llach, és la revolució democràtica més gran que ha existit en els últims anys. Ara ja que hi som, fem l'últim, això, fem l'últim esforç, fem l'últim pas cap endavant. No en fem cap enrere, i si aquest cop no acaba de sortir, sortirà demà, i si no, l'altre, perquè la voluntat d'un poble, això no la para ningú. Enhorabona a tots els que heu picat tanta pedra per arribar fins aquí, tants i tanta gent voluntària, gent fidel, gent que s'ho sent, perquè al final aquí només hi ha hagut gent que s'ho ha sentit. M'agradaria molt ser-hi aquí, com molta altra gent que no hi és, però que també li agradaria ser-hi. A tots i a totes, junts pel sí. Molta sort i fins ben aviat.